Nosaltres comencem el 2014 i fem el disseny de la innovació del producte i després fem un pilot. I el que fem és dissenyar una aplicació per estimular la memòria de les persones amb deteriorament cognitiu lleu, que són persones que tenen risc per la demència per malaltia d'Alzheimer. El que nosaltres vam idear era, els pacients porten una càmera, que és aquesta càmera petiteta, amb això el que recollien eren imatges, és a dir, cada 20 segons es disparava la càmera. Amb això fèiem una pel·lícula molt gran que després reduïem amb imatges que fossin possibles de visualitzar. I la idea és poder ensenyar aquestes imatges en el pacient i utilitzar aquestes imatges de la seva pròpia vida per estimular cognitivament. De la fase de disseny i innovació hem passat a la fase pilot, que està formada per 32 pacients, tots ells amb el diagnòstic de deteriorament cognitiu lleu, 17 dels quals eren al grup experimental i els 15 restants eren al grup control. Dels 17 experimentals se'ls ha exposat durant 8 setmanes al programa Rememory, on cada setmana se'ls exposava a imatges de la seva pròpia vida. Passat aquestes 8 setmanes, els resultats ens indiquen que sí que hi ha una millora en el record de les imatges de la seva pròpia vida i també hem vist que a través de proves estàndards neuropsicològiques el rendiment millora. El CIMTI què ens ha permès? Ens ha permès primer fer el model de negoci del Rememory. En segon lloc, mirar tots els aspectes de la regulatòria. I en aquests moments el que tenim clar és que per arribar al mercat necessitem, per una part, millorar el nostre prototip i per altra part fer un assaig clínic experimental multicèntric, incrementar la nostra mostra i posar en altres mesures de resultat que ens permetin veure aquests canvis en la plasticitat cerebral, que és el que nosaltres estem convençuts que produeix el Rememory en aquesta població i és el que fa possible que millori la memòria.